Bona per als empresaris i dolenta per als treballadors. Així ha definit aquest matí en Pepe Pedrido, secretari d'organització d'UGT, sa temporada. Tot i que ha matisat les seues paraules, en Pedrido ha criticat els treballadors que no estan afiliats i ha dit que ses quelis tenen part de culpa de la situació en què es troben. El govern balear destina prop de 7 milions i mig d'euros per ajudes en el lloguer amb un màxim de 900 euros per ajuda. El termini per demanar les sol·licituds comença aquest divendres i estarà obert fins al 30 d'octubre. Només hi podran accedir els que guanyin menys de 22.500 euros anuals. Diu el conseller que les ajudes s'han multiplicat per 5 en els darrers 3 anys. Hola, bona nit. Aquesta tarda s'ha produït un accident a Talamanca amb un dònut enganxat a una moto d'aigua i és que en un moment determinat s'ha mullat a gran velocitat i ha xocat contra un vaixell que estava fondejat a Sabadia. Hi ha dos joves ferides, dos germanes que tenen 20 i 22 anys, que tenen diverses fractures. Treballadors de busos varen aconseguir retenir el lladre que ahir va entrar a la societat cultural i va robar 120 euros d'una cartera. Els treballadors relaten els moments de tensió que es varen viure durant els gairebé 30 minuts que va tardar la policia en arribar. El fet ha generat un debat sobre la seguretat que hi ha en el centre de vila. 30 o 40 minuts sin venir. Debería haber una patrulla. Yo pienso dando vueltas por aquí. Aquí hay mucha gente, mucho turismo. I continuen les maniobres militars que el règim d'infanteria està fent a Eivissa, avui, com veuen, per l'aire. Aquest matí han fet maniobres d'embarcament i desembarcament a l'helicòpter que ha acabat amb un recorregut aeri per la zona. El sindicat UGT ha atacat avui en els treballadors que no defensen els seus drets, malgrat matisar immediatament les seues paraules, ja que són conscients que molts treballadors abaixen el cap per no perdre la feina. El secretari d'organització, en Pepe Pedrido, diu que les quelis tenen una part de la culpa de la seva situació. Una temporada bona pels empresaris, però no pels treballadors. Així la veuen des del sindicat UGT, que denuncien que els treballadors cada volta tenen més càrrega de treball, degut als ajustaments en les plantilles, i reiteren que aquells que fan feina per una empresa subcontractada han de conservar els seus drets. Des d'UGT també s'han referit a les reclamacions de les quelis. Com saben, les cambreres de pis denuncien un excés de càrrega de feina i que no se'ls reconeixen malalties que són conseqüència de jornals maratonians. Sorprenentment, des del sindicat les han atacat per no alçar-se davant dels empresaris i plantar cara immediatament als abusos. Pues nosotros también en el sindicato también pedimos trabajadores responsables. Y el trabajador responsable es el trabajador que, además de trabajar, reclama y defiende sus derechos. El empresario tiene la parte de culpa que le corresponde, pero la otra parte de culpa la tenemos nosotros, en este caso, las camareras. ¿Por qué? Porque no están en el sitio que tienen que estar, porque un trabajador responsable no solamente es responsable para, sino también para hacer que se cumpla la ley del convenio de hostelería. En Pedrido ha matisat immediatament aquestes paraules, admetent que quan una persona té obligacions familiars, potser té por de denunciar certes coses. Malgrat això, ha defensat la feina que fan els sindicats i ha demanat als treballadors que mai han lluitat pels seus drets si creuen si és just beneficiar-se de les dues pujades de sou de 5% consecutives que hi haurà gràcies al conveni col·lectiu. Més coses. Des del pròxim divendres 31 d'agost es podran presentar les sol·licituds per accedir a les ajudes del govern balear per al lloguer d'habitatge. Tot aquell que guanyi menys de 22.500 euros anuals pot presentar la seva petició. Enguany el govern destinarà prop de 7 milions i mig d'euros per ajudes en el lloguer i 900 euros és el límit de l'import del lloguer subvencionat. A Balears en general i a Eivissa i Formentera en particular, qualsevol ajuda en tema de l'habitatge és molt ben rebuda. Avui el conseller balear de Territori, Marc Pons, ha presentat la nova convocatòria de subvencions per al lloguer. Si estan interessats en accedir a aquestes ajudes, hauran de saber que el termini per a presentar les sol·licituds és des d'aquest divendres 31 d'agost fins al 30 d'octubre. Les persones que hi poden accedir són aquelles amb ingressos inferiors a 22.558 euros anuals
anuals. Enguany es destinaran un total de 7.400.000 euros a ajudes per lloguer i la principal novetat d'aquesta convocatòria és que s'amplia fins als 900 euros el límit de l'import del lloguer per poder beneficiar-se. Això, a Eivissa i Formentera, no és cap novetat, ja que és la mateixa quantitat que l'any passat, però s'amplia a la resta de les illes. Segons el conseller Pons, s'han multiplicat per 5 les ajudes destinades al lloguer des de 2015. Fa 3 anys, 730 persones es van beneficiar d'aquesta subvenció. L'any passat van ser un total de 2.600 persones. L'Ajuntament de Sant Antoni ha aprovat inicialment i per unanimitat l'ordenança contra el gas de Riurems, que podrà sancionar els consumidors d'òxid nitrós a la via pública. També s'ha conegut en el ple que l'empresa Citelum serà l'encarregada de l'enllumenat públic dels edificis municipals amb un pressupost de 450.000 euros anuals. Sant Antoni ha aprovat aquest matí per unanimitat la modificació de la seva ordenança de convivència, que permetrà als agents de l'autoritat sancionar a les persones que consumeixin òxid nitrós a la via pública. Però aquesta no és l'única actuació contra el gas del Riure que el consistori té previst. Instar al govern para que incluya el gas de la risa, el óxido nitroso, como droga dentro de la ley 4/2005 de drogodependencias. Esto daría mucha más fuerza a las administraciones y permitiría sanciones muy por encima de las cantidades que permitiría esta modificación de la ordenanza. Aquestes quanties oscilaran entre els 750 i 3.000 euros, però la seva aplicació podria no arribar a temps per aquesta temporada, perquè ara comença el termini d'al·legacions. D'altra banda, s'ha anunciat que l'empresa Citelum serà l'encarregada de contractar el subministrament i manteniment de l'enllumenat públic del municipi, pel que rebrà 450.000 euros anuals, uns 200.000 euros per any menys que ara. A més, el canvi suposarà un estalvi energètic. Se va a hacer una sustitución integral de todas estas luminarias por otras de menor consumo, nuevas tecnologías que permitan regularlo, ajustarlo, programarlo, en fin, poner a punto, digamos, lo que es el alumbrado público exterior municipal. El Partit Popular ha criticat que no s'inclogui l'enllumenat de l'interior dels edificis, a lo que el consistori ha respost que no han trobat la documentació necessària per fer un estudi de la situació real. Respecte al moll instal·lat a la costa aquests dies, l'equip de govern ha defensat que es tracta d'un projecte de sanejament d'una estructura existent i que, en qualsevol cas, el permís és temporal. Tornem a parlar d'obres menors a Sant Eulari. Des del Col·legi Oficial d'Aparelladors, arquitectes tècnics i enginyers d'Eivissa i Formentera han mostrat la seva satisfacció amb l'acord firmat amb l'Ajuntament del municipi. Asseguren que l'acord agilitza el procés, sobretot per l'exoneració d'obtenir un informe d'AESA i de recursos hídrics per a determinats projectes. El temps dirà si aquests canvis fomenten que propietaris i professionals respectin els límits legals per la construcció o no. Yo creo que esto va a solucionar en gran medida la tardanza en la expedición de los trámites de urbanismo del ayuntamiento. ¿Por qué? Porque el otro día lo comentaba el concejal, prácticamente la mitad de los expedientes que se tramitan en el ayuntamiento son de obras menores. Entonces imagínense que de un montón de 100 expedientes que tiene que informar el técnico, se rebaja a 50. Eso tiene que facilitar de alguna manera la velocidad en que se tramita la licencia. I aquesta mesura ha estat valorada positivament per el Partit Popular, que assegura que es tracta d'un model a seguir que demostra la capacitat de treball i enteniment amb els sectors afectats. El president del PP, José Vicente Maribusó, ha recordat que els únics ajuntaments adaptats en el PTI són Sant Joan i Santa Eulària, on governa el seu partit. Sant Josep i Sant Antoni continuen amb els planejaments dels anys 80 i Vila està tramitant una revisió del seu PGU. El PP diu que els governs d'esquerres només treballen posant pedaços en el treball del PP amb moratòries o lleis mal fetes. Dos joves de 20 i 22 anys, ho han vist abans en el sumari, han resultat ferides greus aquesta tarda degut a un accident amb un dònut aquàtic a Talamanca. S'encoratja de la moto aquàtica que les propulsava, s'ha amollat i el dònut ha sortit disparat, xocant contra una embarcació que estava fondejada allà a la badia.
L'accident s'ha produït poc abans de les 5 de la tarda i ha generat molt de moviment a la zona. Allà s'hi ha desplaçat una UVI mòbil i una bàsica i diverses patrulles de policia. Segons ha informat a 061, la jove de 20 anys s'ha fracturat la clavícula i el maluc i la de 22 s'ha trencat súmer. Les dues estan ingressades a la policlínica. I ahir és migdia, en ple centre de Vila, la Societat Cultural i Artística Ebussos es va produir un atracament. Els mateixos treballadors de restaurant varen haver de retenir els lladres, reincident a la zona, durant gairebé 30 minuts fins que els efectius de la policia es varen traslladar en el lloc dels fets. Un fet que, afortunadament, no va tenir conseqüències greus, però que va generar inseguretat a veïns i turistes que es trobaven per la zona. Ahir a Vara de Rei, a plena llum del dia, un lladre va entrar a la Societat Cultural Ebussos per la porta posterior i després d'accedir a la zona reservada per als socis de l'entitat, va furtar una cartera amb 120 euros pertanyent a un dels treballadors. Afortunadament, un intent fallit de robatori, gràcies a que un dels cambrers del restaurant, en donar-se compte, el va poder retenir quan aquest eixia del local fins que va arribar la policia. Y mi compañero de la barra salió y lo redujo ahí fuera. Entonces el tipo tiró el dinero en la calle y ya lo redujo y lo tuvo ahí esperando que llegara la policía. La policía tardó 30 o 40 minutos en venir. Tardaron más en venir que en estar ahí con él. El atracant, que ha sigut deixat en llibertat per tractar-se d'un delicte menor, era un vell conegut ja de la zona on ha protagonitzat delictes semblants. El hombre tuvo... Era la primera vez que robaba por la zona. De fet, ha generat debat sobre la seguretat que hi ha al centre de Vila, ja que els efectius han tardat en arribar mitja hora. Debería haber una patrulla, y yo pienso dando vueltas por aquí. Aquí hay mucha gente, mucho turismo. Una polèmica que arriba tot just quan s'ha produït també a Eivissa dos atracaments a dues entitats bancàries. I l'home de 44 anys que pateix una malaltia mental i que va desaparèixer el passat dilluns ha estat localitzat en bon estat. L'home hauria sortit dissabte de l'Hospital de Can Misses amb un permís de cap de setmana i no va tornar el diumenge. Aquesta nit l'home ha estat localitzat i ha estat traslladat de nou a l'Hospital de Can Misses on segueix internat. Els familiars estudien la possibilitat de denunciar el centre hospitalari ja que diuen que no li haurien d'haver concedit aquest permís per sortir. L'Associació de Veïns del Puig dels Molins creu que la platja del barri té mal aspecte. Asseguren que l'Ajuntament de Vila n'és responsable, ja que no creuen que s'estigui fent un manteniment adequat d'aquest tram del litoral del municipi. L'Associació de Veïns del Puig dels Molins no està massa contenta amb l'Ajuntament de Vila, i és que consideren que la petita platja del principi de Ses Figueretes, situada entre l'Hotel Los Molinos i l'Hotel Marítimo, està mal cuidada. Aquesta associació apunta que aquesta platgeta és un punt de bany per als clients dels hotels, a més de propis veïns i residents. Segons els portaveus dels veïns, l'Ajuntament de Vila no està fent el correcte manteniment d'aquest tram del litoral municipal. L'opinió de los bañistes es variada. Sí, por lo general suele estar limpia. A lo mejor alguna vez está el agua un poco más revuelto por cuando hay muchos yates, barcos y así, pero sí, por lo general hay un poquito de Poseidonia, pero vamos, que no molesta. Gente que venga a recoger por lo menos las colillas, porque por lo visto los turistas no sienten mucho la isla y van dejando todo por aquí tirado y bueno, se va acumulando, llega un punto que está como está. No tinc cap problema amb la Posidònia, el problema és l'aigua. L'arena està bé, més o menys com la que tenim a França. S'ha de dir que l'arena té marques de rasclet, o sigui que almenys avui algú ha fet una mica de neteja a l'arena. En aquest tram de platja és difícil l'accés d'una màquina i tot s'ha de fer a mà. Malgrat això, des de l'Associació de Veïns recorden que sempre s'havia fet un manteniment i creuen que enguany l'Ajuntament podria fer molt més pel seu bon manteniment. I continuen els problemes amb aigües fecals que apareixen ser la tònica de la temporada. La pluja ha posat el tema sobre la taula. Les infraestructures de Silla no estan donant a l'abast amb la gentada que viatja a Eivissa durant l'estiu. En aquest cas, es clavegaran del polígon del Cor de Jesús d'un parell de dies traient aigües fecals. Els veïns i treballadors de la zona es queixen de la forta pudor i asseguren que ja han parlat amb l'Ajuntament de Vila i no han obtingut resposta. Diuen que és un problema que ve de lluny, que el sol passa sempre que plou, però aquesta volta està passant també en dies assoleats.
L'Ajuntament de Vila ha iniciat el procés de licitació del projecte que implantarà dos rutes escolars amb més de 2,5 km de recorregut amb una inversió de 280.000 euros. La primera ruta connectarà la Consolació amb el Portal Nou i la Real i tindrà 980 metres. La segona connectarà Casserres i el Poeta Villan Gómez i tindrà 1,8 km. Entre les mesures que es preveu contractar amb monitors i fer una campanya amb els comerços perquè els infants puguin acudir-hi en cas de dubte o de desorientació. També s'ampliaran voreres i es senyalitzaran les rutes amb colors. Les obres tindran un procés d'execució de 2 mesos i les ofertes es poden presentar fins al 18 de setembre. Trenta-dos efectius de la primera secció d'infanteria pertanyents en el règim d'infanteria de Palma 47 han finalitzat aquest matí les seues maniobres a Eivissa. Es tracta d'operacions que aquest cos de seguretat fa durant tot l'any arreu de l'arxipèlag. Avui la jornada ha estat dedicada a les pràctiques de moviments d'embarcament i desembarcament en helicòpters de transport. La unitat d'infanteria de la primera secció de regiment Palma 47, formada per un total de 32 soldats, 3 dones i 29 homes, ha realitzat aquest matí a l'antic recinte militar de Sacoma pràctiques d'embarcament i desembarcament en helicòpters de transport. El helicóptero siempre toma cara al viento. Al tomar cara al viento suele haber un señalero y si no hay un bote de humo que se tira, pero no lo tienen enfrente donde quieran que tome el helicóptero. Uns exercicis preparatoris en els que els soldats recreen situacions d'emergència en els que es puguin requerir els seus serveis. Esto no sirve tanto para nuestra preparación para operaciones internacionales como para actuaciones de emergencias, como puede ser un movimiento de transportado hacia una zona de incendio, ¿no? En el que apoyemos a tanto al govern com a la Unitat Militar d'Emergències. Un altre dels seus focus d'actuació és el medi ambient, que sobretot requereix dels seus serveis en l'estiu. La major part del verano lo que hacemos es ejercicios y operaciones de carácter medioambiental. Els efectius ja estan de tornada a Palma, on continuaran treballant per garantir la seguretat en situacions d'emergència, unes maniobres que s'emmarquen dins del Pla de Vigilància Balear. L'Ajuntament de Sant Antoni posarà en marxa a partir de dissabte que ve un punt lila. Es tracta d'un espai segur amb festes i grans esdeveniments on s'ofereix informació sobre la violència sexual i ajuda en cas d'agressió o violació. El punt lila Purmanyí serà itinerant i ajudarà a identificar agressions i a saber reaccionar. Dissabte s'instal·larà a Serenal des de les 10:30 fins a la 1 per el concert d'Ampara Noia, però estarà present al llarg de les festes patronals a diferents parròquies de Sant Antoni. Es tracta d'una iniciativa municipal en col·laboració amb el Departament d'Igualtat del Consell d'Eivissa. I el grup d'acció local de pesca d'Eivissa i Formentera rebrà 450.000 euros per diferents projectes, unes ajudes emmarcades en el programa 2014-2020 del Fons Europeu Marítim i de Pesca. A partir de la setmana que ve podran començar la sol·licitud de concessió i pagament dels projectes que tracten sobre la gestió de recursos pesquers de forma sostenible, la recuperació de les pesqueries tradicionals de llagosta, experiències de pesca turístiques o activitats formatives, entre altres coses. És la primera volta que reben ajudes en aquest grup d'estratègia local a Balears que pretenen avançar cap a un desenvolupament sostenible integrat de la zona de pesca de Menorca, Eivissa i Formentera. Eivissa patrocina els esports. Mario Salvo. Sense equip.
Dani González, de l'Arinus Futsal, equip de Vila, que debutarà. I l'Oceans Beach ha celebrat aquest matí un esmorzar amb els clubs esportius del municipi que patrocina, una forma de retre homenatge a les petites entitats que lluiten per treure endavant diverses modalitats esportives. L'Oceans Beach Ibiza ha volgut fer un petit homenatge als clubs esportius del municipi que patrocina per la seva feina i dedicació i que fan possible que molta gent practiqui diversos esports. Així, ha organitzat un esmorzar on presidents i directius dels clubs patrocinats han pogut fraternitzar. Està molt bé perquè així ens coneixem tots, els coneixem a ells també més directament, perquè sempre va a través d'en Chico, a través de... i així ens podem arribar a conèixer tots. Nos hace las cositas más cercanas, el poder hablar con las entidades y relacionarnos. Siempre desde la distancia un poco más complicado todo. A més, han volgut agrair la col·laboració de l'Oceans, sense la qual seria molt complicat, diuen, tirar endavant. A ver, nos ayuda mucho sobre todo porque nosotros lo dedicamos a la base, ¿vale? A todos los pequeñitos, los niños más pequeños. En la conjuntura que tenim actualment, sense les empreses privades i en aquest cas sense l'Ocean Beach Club, pues, pràcticament quasi seria impossible seguir organitzant esdeveniments de la magnitud de la volta cicloturista a Ibiza, de la volta Ibiza mountain bike i de la Ibiza de trail marathon. O sigui, ara mateix és el nostre salvavides. En total són 9 els clubs que han participat en aquest esdeveniment i que es beneficien del patrocini de l'Ocean. Per demà tindrem intervals nuvolosos amb alguna precipitació aïllada, sobretot fins al migdia. Les temperatures seguiran igual o una miqueta més baixes de dia. El vent serà de l'est, fluix i a la majora força 3 o 4 i marejol. I passat demà seguirem amb el cel poc ennuvolat amb possibilitat d'algun plogim ocasional. Les temperatures seguiran estables i el vent serà de l'est, fluix i a la majora força 3 o 4 i marejol. I no res més, fins aquí hem arribat. Avui els deixam amb l'exposició de fotografies d'Antoni Planells, que poden veure a la sala La Nostra. Es tracta d'imatges fetes amb la tècnica de la solerigrafia, és a dir, posant una càmera durant mesos i mesos, capturant la mateixa escena i el moviment del sol. La poden veure fins al dia 31 d'agost. Ja saben que poden seguir informats a través de periodicodiviza.es. Que passin una molt bona nit i fins demà. I got some good talk.